Jo diria que compartim el mateix propòsit. El que busquem és una atenció sanitària de qualitat, on la seguretat del pacient és una dimensió imprescindible. La meva actitud dins d'un avió, sempre que vaig a pilotar un avió, és una actitud d'humilitat, en el sentit de que reconec la meva capacitat com a ésser humà d'equivocar-me, i això és extensible al món de la sanitat. Admetre l'error, reconèixer-lo i després, com fem nosaltres a l'aviació, literalment posar-lo per escrit. Sempre sota un paraigües de cultura no punitiva, perquè estem parlant d'errors que poden provocar petits incidents. I si evitem els petits incidents, mai tindrem l'accident. Jo crec que una de les lliçons més importants és aquesta actitud compartida, la manera en què han integrat la seguretat del pacient com un hàbit, cap a una cultura molt que en diem generativa, on el treball en equip, el lideratge, les estratègies comunicatives, l'estandardització dels processos és clau per donar aquesta atenció segura. És molt important la formació continuada. Nosaltres hem de tenir no només una formació de base, sinó que durant tota la vida que desenvolupem la nostra professió, la formació es repeteix periòdicament amb una sèrie de cursos que estan ja establerts a nivell de calendari i que d'alguna manera els complim amb tot el rigor, perquè a última hora hi ha una cosa que no hem d'oblidar mai. Els pilots també anem dins a l'avió.